La ciutat de les Termes es converteix aquest diumenge 14 de novembre en un autèntic museu rodant de la història de l'automoció, en la tercera edició de la Retro Caldes 2021. Bon dia. Quina valoració feu de la trobada? Bueno, ha sigut un èxit. Esperàvem que vinguessin cotxes, perquè la gent té força ganes, però bueno, ja superem els 200 vehicles, el que crec que és una bona oportunitat per mostrar que l'afició continua ferma, no? Tenim camions, tenim cotxes, tenim motos, tenim de tot, i ha sigut un èxit. Has patit molt pel temps aquests últims dies? Molt, moltíssim. És per el que més es pateix amb una trobada d'aquestes. És el que et pot engegar en orris tota l'organització. Però bueno, de moment ens està aguantant i esperem que almenys fins al migdia a l'hora de dinar ens aguanti. Una altra pregunta, Josep. Aquest cap de setmana hi ha hagut el Rally Perafita, la Ruta dels Carrilets, avui a Caldes, a Vilanova una altra concentració, al Berguedà Suzukis. Com veus la nostra afició? La nostra missió continua ferma. Falta pedagogia i hem d'intentar sobretot que els joves entrin, perquè hem patit molt durant molts anys de que la gent gran no ha sapigut transmetre a la gent jove aquesta afició per diverses causes, però ha sigut així i ara mica en mica hem de fer activitats de cara que la gent jove comenci a entrar en aquest tema, perquè tenim un patrimoni que salvar i hem de començar a activar el tema. Perquè la gent jove entri de veritat i ens ajudi, perquè ens estem fent grans i cada vegada costa més fer esdeveniments d'aquest tipus. D'acord? Llavors la gent jove ha d'entrar a les organitzacions, ha d'entrar als clubs, ha d'entrar a les juntes dels clubs per ajudar-nos a fer esdeveniments d'aquest tipus. Perfecte, Josep. Doncs escolta, des d'Autos Històrics, moltes felicitats per aquest event. Hi ha molta gent, hi ha molt ambient i també hi ha gent jove. Estaràs content, oi? Moltes gràcies, sí, així és. Ho estem treballant dia a dia, de debò. Jaume, quina valoració em fas d'aquesta trobada? Un 10, ha sigut un èxit. Quasi no ens hem quedat sense botifarres, sense menjar i s'ha omplert tot. Vale, Jaume, escolta, com va començar? Perquè tu de petit que has vist els cotxes a casa. Com et va cridar l'afició, la mecànica i aquestes carrosseries? No sé, veure-ho tot cada dia, les ganes que li fica al meu avi i tot, al final m'ha enganxat a mi. T'està restaurant un 600, oi? Sí. Per què un 600? Bueno, és el cotxe que sempre he regat del meu avi, sempre és el que tenia sempre al taller allà, ja tenim dos, ja em sonava, ja sabia de què anava i mira, ens va sortir l'ocasió de comprar-lo. Estàs estudiant a la Montlau, oi, mecànica? Sí. Hi ha afició als cotxes clàssics d'entre els teus companys? Hi ha algun que sí, però no molt. Són més, no tan antics, però també alguns sí que els agrada. Vale, m'interessa saber-ho això. I ara una altra cosa, digue'm que t'agrada, encara que m'hagis d'enganyar, que t'agrada molt l'M37 de l'avi. T'agrada l'M37? Sí, molt. És molt divertit per anar per la muntanya. Doncs vinga, moltes gràcies, No, tu. I han de fer el reportatge del 600 quan el tinguis, d'acord? Sí, ja el farem. Vinga, merci. Bon dia, Jornet. Bon dia, què tal? En quina moto has vingut a participar aquí a Caldes? Amb aquesta, amb la Vespa 150 del 61. Fa molts anys que la tens? Fa 40 i pico d'anys que la tinc. Va, explica'ns alguna cosa de la Vespa. Doncs mira, aquesta me la va regalar un amic i la vaig netejar i la vaig repassar una miqueta i amb ella hi vaig a tot arreu. Va perfecte aquesta moto. Està en estat d'origen, eh? Sí. La van pintar amb pinzell, que aquesta moto era de color
de color verd oliva, però la van pintar així amb pinzell fa potser 50 anys i mira, i així ja està. Doncs vinga, Jornet, moltes felicitats, eh? Gràcies, home. També vinga amb aquesta és del 64 i aquesta del 61. Perfecte. Però això és una meravella. I 34, del 64. quin cotxe has vingut a participar? Amb un MGB, en 1968. Quina valoració fas d'aquesta magnífica trobada? Molt bé, molt maca, molt bon nivell, molt correcte, molt bé. Un 8, un 9, per no posar un 10, vamos. Perfecte. Moltes gràcies a tu. Concentración. Bien. ¿De dónde viene usted? Yo vengo de Vilasar. Muy ¿Eso bien. para qué es? Es una entrevista para el canal de Autos Históricos. Vale, muy Explíquenos algo de su coche. bien. Pues es una del año, creo que es del 84, y es un CX GTI gasolina. Ahí está. ¿Hace años que lo tiene? Sí, bastantes. ¿Lo compró usted ya? No, lo compré de segunda mano. Este se Perfecto. ha hecho toda Europa. Este lo usaba yo para viajar solo.
Perfecto, pues muchas gracias, ¿eh? Nada, vale. Buen viaje. Gracias. Com ha anat la trobada? Molt bé, perfecte. Bon dia, estem a Caldes, un any més que ens podem tots trobant aquí i ens hem ajuntat un grapat d'amics del Club Mini Cooper i hem vingut aquí amb tots els minis. Quants minis heu vingut? 10 minis, però bueno, ens agrada bellugar-nos i fer veure. I tots nosaltres, durant l'any, doncs, fem sortides i ral·lis. Aquest mateix, que és el meu, que és de l'any 74, aquest cotxe, doncs hem fet moltes sortides a l'estranger, a Anglaterra 2 cops, a Itàlia, Portugal, també hem estat al Camí de Santiago, perquè a més es veuen perfectament aquí, totes les sortides que ha fet, però bé, vull dir, estem contents d'ell. Es porta molt bé i nosaltres el cuidem. Quants anys fa que el tens? 22 anys. Déu-n'hi-do. 22 anys. Es va desmuntar tot, es va fer de nou i aquí està, 22 anys sense tocar res. Perfecte, moltes gràcies, eh? A vosaltres, que vagi bé. Francesc, bon dia. Bon dia. Com a millor maquetista del món, estàs considerat un dels millors del món, escolta, dels cotxes que hi ha aquí, quin és el que avui t'ha sorprès més? Bueno, hi ha molt... La veritat és que hi ha molts cotxes macos. Sempre el que més me sorprèn és el Talbot del Jaume Vila. Aquell Talbot blau que hi ha, de curses, és un cotxe que és molt maco, que és espectacular, que és únic, i això, bueno, deu tenir un caire especial. Com esteu? Contents de la trobada? Molt contents. Després de tota la pandèmia aquesta, del virus, hem pogut tornar a fer la trobada i, bueno, i ja ho veus, hem tingut molt èxit. És una trobada que també té molta distracció, fem una taula per als nanos, fem un concurs, fem també un concurs d'habilitat, que han de posar bugies amb un motor i ens uns trofetxos. Bueno, fem una miqueta d'activitat perquè la gent no estigui tot el dematí i s'avorreixi. Perfecte. Doncs escolta, moltes felicitats un cop més per aquesta magnífica organització. Molt bé, gràcies a vosaltres. El premi al vehicle més llunyà ha sigut per en Jordi Montull, amb un Renault 21 vingut de Benissanet. El vehicle amb valor més històric per en Xavi Castells, amb un Nazar. El premi de votació popular, escollit pels assistents, ha sigut per al Talbot d'en Jaume Vila. I el premi a l'habilitat mecànica per en Ramon Bussoms. Gràcies a tots per participar al Club de Cotxes Antics de Caldes, de Montbui, per la seva bona gestió i els seus col·laboradors, l'Ajuntament, Capravo i la Federació Catalana de Vehicles Històrics.